Hola, soc Jordi Guillem, del restaurant L'Omam de Segur de Calafell. Els meus pares fa 40 anys que estem aquí a l'Hostal Lleida i dintre de l'Hostal Lleida tenim el restaurant L'Omam, un restaurant més gastronòmic, i avui us presentarem un plat que són les garonyes de mar. Les garonyes de mar és un producte molt de l'Empordà, però que trobem en llocs molt rocosos, més a part de Tarragona, el Delta de l'Ebre, això. Per fer aquest plat el que necessitem, anem a fer primer uns saltejats de verduretes de temporada, i el que farem és tenim aquí ja una mica les verdures saltejades i afegirem aquí una mica de sal. Nosaltres fem servir per la sal aigua de mar, és un plat molt marí i això ho fem servir com a sal. Saltegem una mica les verdures. Quan estiguin ja una mica ja saltejades, què fem? I afegirem un escamarlà que prèviament ja tenim saltejat. Afegim a l'anterior i deixem que s'acabi de calentar. Mentrestant, passarem a muntar el plat. En aquest cas, això són les garoines. Les garoines les hem netejat, hem tret això de l'interior, les hem tallat i afegim la carn que trobem a l'interior, que és una carn amb gust a mar, molt suau. A continuació, afegim les verdures, els escamarlans. Això farà que doni una mica de textura amb aquest plat, ja que les garoines són una textura bastant suau i necessitem que tingui una mica de cos. A continuació afegirem, ja que estem treballant amb productes del mar, també treballem amb algues, que donen aquest sabor marí. Això és espagueti de mar. També tenim una mica de nori, també és una alga. Aquest plat li diem garonyes a la brisa de mar, perquè l'acabem davant del client en forma de brisa. Ara tenim això i afegim, hem fet una espuma calenta, una maionesa calenta de lemongrass. Lemongrass és un cítric tailandès. Nosaltres cuinem amb productes tant d'aquí com grans productes que ens poden portar de l'exterior. I afegim una mica d'aquesta maionesa de lemongrass al plat, que donarà aquest sabor tan cítric que trobem. I per acabar el plat hem agafat aigua de mar, en aquest cas és embotellada, no és aigua del mar que trobem a qualsevol lloc, sinó està depurada, tractada, i fem un aire. Aquí hem afegit una mica de lecitina de soja i aconseguim fer aquest aire. Veu quina textura té? Això és un aire. A la cuina hi donem aire. Tot el que es fa a partir d'un líquid, amb la proteïna de soja, aconseguim fer aquests aires. I el que fem ara, per acabar de decorar, si tenim temporada, sempre utilitzem flors de borranya que trobem molt pel Baix Penedès, una flor molt típica de temporada. També clavellines, mica pensaments i begònia. La begònia, pensament, mica de ràban. Aquest seria el plat acabat. I ara l'acabarem al restaurant. Per acabar la presentació davant del client, el que fem és reproduïm l'aire, aquesta brisa de mar amb aromes, algues, i afegim aquí aigua de mar calenta.
i això al client li reproduïm el que és el mar, la brisa de mar. Bon profit. Ens trobareu aquí a l'OMAM, el nostre horari tanquem diumenges nit i dilluns tot el dia, i l'horari és de 1:30 a 3:30 i les nits de 8:30 a 10:30. Sempre recomanem fer reserva prèvia i us esperem aquí. Que vagi bé.